Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. Bon dia a tots. Benvinguts a l'Informe Mosquiter. Aquesta setmana ha estat marcada per la crònica fallera que ens mostra una vegada més l'ambient faller que hi ha a l'Andia. En primer lloc, donem pas a Maite, la de Pile, que es troba al concurs de paelles. Maite, conta'ns com van els preparatius. Bon dia a tots i a totes. Estem aquí en directe al concurs de paelles de cervesa de Falles de Gandia. Un any més les comissions gandianes es preparen per a gaudir d'aquest acte. Enguany la climatologia no és la més propícia per a aquesta festa gastronòmica, encara que els fallers no s'importa. Com tots podem comprovar, la pluja no pot necessitar els fallers que es troben així. Anem a veure com es va. Hola, bon dia. Hola, bon dia. ¿Quién es la secretaria de una buena paella de niña? ¿Qué niña, señorita? Como aquesta, ¿no? Claro. Molt bé, té com si sabe. A veure, continuem. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com us va? A ver, pues yo creo que veo, pero con el sur. Yo, la vez muy buena. Gracias. I això ha sigut tot des del concurs de país de selecció de falles de Gandia d'aquest any. Maite de Piles, per a l'Informe Mosquiter, passa la connexió al Club General. A més, el dissabte passat iniciat la crida. La nostra reportera Melina va estar aquí per a contar-nos tot. Bona nit, estem retransmitint en directe des del Museu Faller el Ball de Gala. Estem en una situació peculiar, ja que l'aforo del Museu Faller és molt reduït. Anem a veure què és el que passa. D'aquest matí faller, que ens mostra com va acontèixer l'entrega de premis de patrocinats per la clínica del Dr. Pitot. Hola, bon dia, soc el Dr. Pitot, benvinguts a la clínica de reproducció artificial de Falles Majors. Hola, bon dia, soc la família Gràcia i volíem tindre una falla major. Major o infantil? Infantil. Per quin any? Que era 2018. Molt bé, 10 anyets. Bueno, avui tinc al cor una cosa. Per escriure una falla major ja tenia una bona base. Heu de ser falles tota la vida, que sigui algo que vingui a la sang. Home, els meus pares són fallers i jo tinc un bon coet. Ja són bones començaments, molt bé. Bé, ara vaig anunciar-vos els requisits mínims per a una falla major. Val? El primer d'ells és el següent, és que sempre guarda combustible i tinga bona cara. Amb gràcia i disposició per al saber estar en els actes fallers. Fallers! Falleres! Gandians i gandianes! Visquen els falles! Saludarà amb gràcia i distinció. I l'últim és que tinga passió per foc. Senyor pirotècnic, pot començar a mascletar. Jo ja tinc el pla de tot, vaig ensenyar-vos els catàlegs, per que pugueu triar la fallera major. Gràcies, doctor, gràcies. Però corregut, al Ball de Gala, tots els problemes en aquest any faller. Primer, els premis esperen a la plaça. Després, al Serrano. I ara, la Federació de Falles ha llogat un local per a celebrar aquest tipus d'actes. Acompanyeu-me. Així tot us és el servei del Museu Faller. No, ja no pot quedar bien tranquil·litat. Has assegut tot per el moment. Esperant. El programa d'avui ha assegut el gust de tots vostès. Ens acomiadem fins el proper programa. Gràcies.
Curtmetratges Fallers 2000.